principi, el principal és entendre que ha de tenir un principi i que ha de tindre un final. Jo crec que això és important, no? Perquè ha de tenir un final i una finalitat. Jo crec que això és important perquè la gent ho entenga. Primer, tindre clar també la finalitat per a què es participa, tindre clar la inclusivitat d'aquests processos, que a vegades pensem que la participació ja és una assegurança de que va ser un bon projecte, però a vegades ens oblidem que la participació moltes vegades no és representativa, que moltes vegades que la gent que participa no és representativa del barri i de la ciutat que estem treballant, i que també per a nosaltres com a tècnics és una forma de tindre informació de la gent del barri, però que també ha de ser una forma de capacitar. Si aquests principis mínims no funcionen, no. I també, a més, que ha de ser fàcil, àgil, creativa, perquè si no també al final participar sembla molt bonic, però la gent tampoc és que es cansa, no? És un poquet... Consulta que siga la pròpia gent la que, a partir de la investigació, acció-participació, la pròpia gent és capaç de sentir comú i és capaç de proposar coses i de discutir-les perfectament. No fa falta que siguin ni grans intel·lectuals ni grans res. I se poden fer passes endavant. Entonces, tampoc tenim una metodologia super complicadíssima. Després sí, clar, després en tot el que traus moltíssim. O sigui, el poble és de 60.000 habitants, per exemple. En 3 dies hem tret 400-500 propostes a partir de... no per a tot el poble, per a un barri concret o per a una zona molt concreta, no? I han participat molts cents de persones, o sigui, això se pot fer i pots sumar a tot el món. Jo crec que el nostre paper com a tècnics, com a intermediaris, tenim aquest paper entre capacitació en una direcció i en una altra. A vegades pensem que els polítics parlen un llenguatge i la ciutadania parla un altre, però els polítics també són ciutadans en algun moment donat. Doncs jo crec que fer o a mi personalment com a tècnica em permet ser aquesta interlocució. Jo entenc com a treballant en l'espai públic, en l'urbanisme, tracte d'entendre, a vegades no els entens, als polítics els missatges que volen fer, tracte d'entendre també a la ciutadania i fer-los, com a mínim, tindre una mirada comuna. Mai pot ser estigui en una cosa consensuada, però jo crec que el nostre paper com a tècnic ha de ser apropar mirades i entendre que un projecte ha de tenir uns mínims que siguin positius per a la ciutadania i que també ajuden a complir el seu programa electoral, perquè al cap i a la fi els polítics són ciutadans i ciutadanes com totes. Quan preguntes a la gent, aquesta cosa ideològica desapareix. La gent te demana qüestions de qualitat de vida. Això diguem que està més cap a l'esquerra que cap a la dreta. Entonces me pareix interessant perquè qualitat de vida és per a tot el món. La gent no demana per a ells mateixa. A vegades s'ha dit que quan fas un procés participatiu la gent demana jo vull al meu carrer no sé què, no sé quantos. Doncs a poquet que ho treballes, això no és veritat. La gent pensa a nivell de barri o a nivell de poble i pensa per a tots. Entonces crec que la governança en aquest tipus de metodologies o aquest tipus de pràctiques, si d'ara en avant la cosa se va consolidant, crec que canviarà d'una forma radical. Jo crec que el punt de vista educatiu és aquest d'entendre el consens de mínims, assembleari que siga perfecte per a totes les persones que estan participant, ja sabem que és molt difícil, per això a vegades no es porten a fi moltes coses, però quan es porten a algú, les poquetes que es porten arriben molt lluny. Però fer aquestes concessions de, no estic d'acord 100%, però el mínim ja me va bé. Jo crec que aquest com a educatiu és un dels pilars molt forts, que ajuda també per a simplificar. A vegades dir, no cal lluitar per a tot, reivindicar que siga 100% com jo vull, sí, amb això ja estic contenta i també pot estar content l'altre i l'altre.